I després de joc de la granota, ara toca el pal ensabonat. I tenim ara mateix una nina que intenta pujar per amunt. Ja t'he dit jo que això és pal ensabonat. Bueno, papà no ajuda, no? Però, ai que no pot, ai que no pot. No és fàcil perquè això patina cola fina. Bé, no ho podeu veure, però és una quantitat de sabó fantàsticament. Tinc aquí dos amics meus, One More Time, que m'ho contaran. Man, com ho hem de fer per poder pujar per amunt? Perquè això patina massa. Sí. Bé, per pujar, el primer que t'has de ferrar bé en el palo, sí? I has de cruzar les cames i has de procurar no ser el primer, perquè el primer... El primer també és difícil, sí, que els altres, no? Sí. Però si hi ha tant de sabó, per molt que t'agarris fort, això no serveix de res. Ja, i quan arribes en el picarol, el toques i hi ha un perill de premi. Sí? Però per arribar fins a dalt està molt difícil, això. Sí, bastant. Vosaltres què apany heu aconseguit arribar al picarol? Jo no, però l'any passat cari... Cari van lograr. Sí. Jo el primer pic que venc. El primer pic que venc, però valdona això. Sí. I quan ets allà amunt, passes per a tenir un pot de vertigen o no? No. No, segur? Sí. Perquè aquí hi ha molt de metro, eh? Nino! Hola, meam, de nou, que ets de nou? Mira, te toca tu, vinga. Ara, hola, meam. Hola, meam, si saps que a part de fer un parell de metres, tu tens més pràctica que ell, t'he vist tantes, t'has ferrat ben fort en ses cames, no? Sí, clar, tu t'has de ferrar. El que passa que ara, veus, patina molt i... O sigui, s'ha d'esperar que passin molt de nins perquè llevin el sabó del bastó i se pugui posar fàcil. Això és el truquillo. Claro. I el premi per pujar dalt i tot aquest picarol, quin és, ho saps? Oh, ja, tres encimades i tres motxilles. I bé, hi ha una encimada per nin que toqui, i quan s'hagin acabat les tres encimades, una motxilla. Mira cap aquí que veiem com t'ha quedat el jersei, perquè t'ha quedat un poc pringós, eh? Però ara tindràs el premi d'un polo, eh? Sí. Com ha anat l'experiència? Bé. Tan difícil o no? Bastant. Te fa mal els braços? No. Bé, ja veus, eh? Aquí, en aquesta plaça de Marciando, d'Artà, s'ho passa un fenomenal, eh? Tenim els lots preparats fent cola, arriba el número 21, els lots d'entre 8, 9, 10 anys, intenten pujar en aquest bastó ensabonat. Home, s'ha de dir que si papà t'ajuden, se fa molt més fàcil, però així tot ja veus que ja té una quantitat de sabó realment assombrosa. No tindrà difícil per pujar fins a dalt. Ho té difícil, no, per pujar a dalt? T'hi trobava, altres? Sí, sí. Com que està tan difícil? No, home, jo he tingut el 25 perquè... Jo 23. Oi, vosaltres teniu un poc de sort, potser no. No. Qui més sort tenen són els últims, que sempre ho toquen. Bé, ja sabeu, festa d'Artà, mos queden un bon grapat de dies de festa i jo, si te pareix, Victòria, m'aquest aquí a provar, que igual que una estona, me pujo el bastó, però això vosaltres ja no veureu.